efectivament, els canvis de circulació són prou significatius i quan es fan canvis importants doncs poden generar controvèrsia. El que va bé per uns no va tan bé per altres. Però justament ahir vàrem fer l'última reunió, l'últim Consell de Barri. Alguna de les regidores aquí present doncs, dels grups de l'oposició hi era present i vàrem acordar com hem anat dient des de que s'ha fet la pacificació del barri que totes les mesures i les accions de millora s'anirien aplicant. Que no tornarem a zero, perquè seria desacreditar el que va apostar el Consell de Barri, però sí que milloraríem, i això és el que pretenem fer. De fet, amb el regidor Jordi Güell ja vàrem quedar amb l'Associació de Veïns i Veïnes, amb la plataforma, amb els comerciants, ja vàrem dir de trobar-nos, voltar pel barri i veure els punts més conflictius i més dificultosos. Mai hem dit que no faríem accions de millora, al contrari. Vale. Sembla que va sortir en el ple passat, també. En tot cas, molt, molt bé, és un tema que sempre és veritat. Canviar direccions sempre porta controvèrsies, però també ara els veïns estan, o alguns veïns, així m'ho feien arribar, estan reconeixent doncs, també la tranquil·litat que ha portat en l'Avinguda Jaume II a aquesta actuació. Després d'uns dies doncs, veus les coses d'una altra manera, esperem que tot això acabi bé.